El grup municipal d'Esquerra Republicana vol posar en evidència el cas omís, diuen, que fa la paeria de les recomanacions que fa la figura del síndic de Greuges. Ho afirmen basant-se en dades com les del 2016, en què asseguren que no es va atendre cap ni una de les suggerències fetes per Josep Giner. Per tot plegat, demanaran debatre aquest tema al pròxim ple, on volen que s'acordi un protocol de seguiment de les queixes que recullen a la ciutat. Durant el 2016, el síndic de Greuges de Lleida, Josep Giner, no va obtenir cap resposta per part del govern local a les queixes presentades pels ciutadans. Així ho afirma el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya Avancem, que insisteix a la paeria a respondre el 100% de les decisions del síndic. A més, explica que el 2015 també va fer cas omís a gairebé la meitat de les queixes dels lleidatans, amb un grau de resposta del 57%. Nosaltres considerem que el síndic de Greuges és molt important per a poder donar accés a la ciutadania a les seves queixes i és molt greu que l'equip de govern municipal no només no faci cas, sinó que fins i tot el menyspreï d'aquesta manera. El grup de l'oposició considera que el govern municipal li mostra poc respecte al síndic de Greuges. Expliquen que hi ha moltes queixes dels ciutadans i la majoria fan referència a la qualitat o el preu dels serveis públics. Creuen que una de les raons per les quals l'Ajuntament no respon a Giner pot ser per la quantitat de reclamacions o bé perquè no els interessa la seva figura. La no resposta, la no consideració d'aquestes propostes, doncs entenem que és perquè el síndic o no interessa o fa nosa. Alguns ciutadans de Lleida també han parlat i pensen que s'ha de fer valdre la figura del síndic, que és necessària, diuen, i útil per als lleidatans sempre que se li faci cas. És important sempre i quan se l'escoltin les opinions que ell i totes les dades que ell pugui treure les pugui passar oficialment, sigui en l'administració local, com sigui el govern central, la Generalitat, etc. Però és important. Que para mí, mi opinión es que o bien mira por la gente de aquí más por los del país, o tendría que dimitir. Esquerra Republicana de Catalunya Avancem afirma que en el proper ple municipal es debatrà aquest tema per tal de fer-ne un seguiment.